me quedé solo en casa de Rodríguez, solo, indefenso, pero no sin comida. ¡Hija! Vamos a hacernos rápidamente, sacado del congelador, un risotto. Un risotto. Risotto. Prefet. Sense mantegar i congelat. En una ocasió com aquesta, que estic de Rodríguez, que vull anar de pressa, que em vull posar una copeta de vi i la cosa més que estupenda, anem a fer un risotto cagant mires, ok? Bueno, de moment el deixarem aquí, eh? Mireu. Està mig passat, no del tot. En allà tinc l'aigua bullint, però encara no del tot. Farem temps ratllant una mica de parmesà. Yo vengo aquí para cantar la rumba de la rumba de mi adoración y luego quiero explicarte lo que yo siento en mi corazón, mi corazón. Bueno, ahora he rectificado una mica de sal. Això és per mi, eh? Si veieu que agafo la cullera, que la poso, la xupo, i algú pot pensar, ai, uix, no, no, és per mi. Per mi. Hi ha maneres de cuinar. Una és per tu, i una altra és si has de cuinar, evidentment, per la gent, que les mesures de seguretat són, com us podeu imaginar, vale. Màxim que s'ha d'anar fent és controlant el gra. Mira. Posarem una miqueta més de vi. No massa, eh? Poder estar a casa teva i cantar d'aquesta manera sense patir pels veïns. És un dels avantatges que tenim aquí a la Sisa. A part d'això, l'únic que em pot sentir és el veí d'aquí al costat i és xinès. O sigui que es deu pensar que m'he agafat la punta del nes per aquí amb la porta del rentavaixelles, no ho sé. Però no, no es queixa. Anem a mantegar catacrà. Com podeu veure, aquest plat és calòric a morir. Però bueno, una vegada a la setmana o una vegada cada 15 dies. El risotto, darrerament, el faig més sovint que no pas fa anys enrere. Quan tinc ganes, faig el que és el pas previ, el que em porta després en el congelador. I així, si un dia et ve de gust, imagineu-vos que ràpid, no? En principi no té massa secret. El fet de fer-lo abans és precisament per això. El tens congeladet i llavors només pràcticament ja heu vist que és deixar que... Si el deixeu, a veure, si el deixeu descongelar amb temps, millor, perquè si no, no haurà d'estar tanta estona, no? Llavors només és abocar, mantegar, diguéssim, afegir una mica de brou i anar controlant que el gra estigui al teu gust. Hi ha qui l'agrada més mantegós, menys mantegós, aquí sempre hi ha moltes històries. Jo ara aquí li radiaré una mica de tòfona negra, però tinc un problema, que no en tinc. Jo tinc un veí, perquè us fixeu, una de les avantatges de treballar en el món de l'hostaleria és que fas unes amistats molt importants. Va haver-hi un veí que un bon dia va venir a menjar el menú, quan obríem pel menú,
i es presenta amb una paperina d'alumini, tu. Jo dic, cony, què em porta? I ens va portar una tòfona blanca del Piemonte, que és una bestiesa, brutal, espectacular, excepcional, apostoflant, digue-li com vulguis, una cosa bàrbara de bona, tu. Quan em vaig assabentar el que valia, em vaig quedar de pedra. Però aquella bona gent ens la va portar perquè nosaltres ens la poguéssim menjar. O sigui, que us imagineu això, no? Buah! Bueno, doncs això ja està, Anem a emplatar. Nois, si això ho va inventar un italià, jo a mi només em queda cantar allò de... Quiero cantar muy alto, que lo oiga el mundo entero, soy un italiano sincero.